poca cosa més, no? O sigui, ara presentarem dos projectes que surten d'aquesta feina de voler dinamitzar i una mica de conscienciar i de canviar el nostre entorn i les nostres vides. Una és la cooperativa de consum, que són unes 20 famílies que ja porten un temps preocupats i buscant la manera de consumir i de menjar millor, i l'altra som un grup de persones també al mateix tema. Hem començat amb horta ecològica i estem en la mateixa línia, en canviar les dinàmiques i les formes de fer. I l'últim, el que passa que avui no ha pogut vindre ningú perquè tenen una assemblea, tenen jornades permanents, són la gent de la Cooperativa Integral Catalana, que també hi ha gent per aquí segur que la coneix i que hi ha estat ficada, i una mica també ens han donat recolzament. El mes passat van fer les jornades assembleàries aquí i estem en contacte amb ells, i una mica la intenció és crear un nucli local o un punt de trobada i d'informació de la Cooperativa Integral Catalana. I ja està, no? Doncs, si un cas, passarem ara a explicar de què va la cooperativa Consum Socarrel. Si un cas el nostre company Joan Maria farà una explicació i ara repartirem uns tríptics perquè tingueu una mica d'informació i una mica d'informació com contactar, val? Bé, companys, bona tarda. Mira, jo, com que l'edat no perdona, tinc que posar notes per no descuidar-me de res. En principi només us vull dir que seré molt breu perquè la història de la cooperativa també és força breu, tampoc fa tant temps. Hem fet ja tres compres i primer voldria fer una mica d'història. O sigui, tot va començar aquí, si us en recordeu, els que hi eren se'n recordaran, amb l'ocupació del CAP, quan van començar a treure les guàrdies.